És fàcil ser emperador amb una púrria de joglars com secretari s'ha dictat. De desfilada en processó, de besamans en llepacul, sempre impecable i ben mudat. Mireu com va l'emperador. Bueno, jo espero que sí que hi hagi diferència. Això vol dir que he crescut una mica i que he après, no? Jo crec que sí que hi ha diferència. Sobretot tot el que he après i el que he desaprès, crec jo també, que és molt important. Jo sempre tinc la divisa de Silvio Rodríguez que diu que sé demasiado me convierto en mi saber, no? I moltes vegades hem de borrar coses per poder entrar coses noves, no? Bueno, sobretot perquè jo tinc una estima especial per l'ofici i crec que les coses s'han de fer bé, no? I abans de que jo he sigut molt, molt lent per a l'hora de elaborar el treball, només l'he tret quan estava satisfet del que volia fer. I el fet d'haver de desproduir i de gravar en xicotet ha fet que el treball hagi sigut una miqueta més llarg. Bueno, jo quan vaig començar a gravar cançons sabia que parlaria d'iniciativa sempre. I així el que vaig fer va ser identificar-les amb un nom que és la paraula lloc. I per a mi iniciativa és el meu país i és la meva llengua. I al mateix temps és el país de la infantesa, no? Allò, el lloc on ens hem fet. Jo, segurament si no hagués nascut a iniciativa no faria el tipus de música que faig, ni el que faig, no? Perquè per tots els referents que hem tingut a iniciativa important, no? De Raimon, amb el Botifarra i un milió de veus que hi ha, no? Sí, és una cançó de ràbia perquè, bueno, passen coses i no sóc l'únic que les veu, no? Tots les veiem. I això provoca cert sentiment d'indignació. Realment és un sentiment d'indignació i que d'aquella indignació naix també el treball per a canviar el futur, no? Que és l'esperança que hem de tindre sempre. D'esta cançó he tret el videoclip i el que s'extreu del videoclip és que és un món caigut que un dia veurà la llum, no? Jo crec que un dia veurem la llum. M'inspira en la realitat i després en mi mateix. Jo sempre dic que les cançons les faig per a canviar-me a mi mateix, no per a canviar el món. Però crec que canviar-nos a nosaltres mateixos és el que hem de fer primer per a canviar el món. Així canviem el món, no? I després m'he inspirat quant a les influències amb molta gent, des de la cançó nostra fins a la cançó sud-americana i després la cançó anglosaxona, amb noms que en el cas de la cançó d'ací tots coneixem, no? I són referències claríssimes. Però sobretot tinc una influència gran de la realitat. Per a mi l'Ovidi és una referència. Sobretot en aquest tipus de cançons que a través de l'humor i la sàtira ens fa reflexionar sobre coses, no? A més, el Nus de la Corbata és una cançó que jo he fet per homenatjar a Hans Christian Andersen en el 136 aniversari de la seva mort, tot i que molta gent veu paral·lelismes amb la realitat política valenciana contemporània. Això és producte de gent amb ments malaltes. Que la situació actual de la música valencià és molt bona en quant a certs aspectes i altres no. Jo crec que en quant a que hi ha més gent que conrea la música en valencià en tots els estils ha augmentat, hi ha molts artistes molt bons en cadascun dels estils, comença a haver una indústria incipient, indústria de management i discogràfiques, però crec que el que hem de fer, el pròxim pas després de la visualització, ara que tot el món o molta gent sap que hi ha música en valencià i que es pot contractar, és el fet de consolidar tot això per al futur, no? Que no siga el profit d'uns pocs durant poc de temps, no? Sinó que siga un profit de tota la societat per a sempre. I en aquest moment jo crec que, per exemple, a nivell laboral, els músics valencians tenen bastants problemes per a sobreviure. No sé si es pot viure del tot de la música en valencià, almenys els músics. Potser altra part de la indústria sí que pot viure d'això ara en aquest moment, però és bastant difícil, no? Jo crec que, juntat amb la bona situació de la música al País Valencià, el que hi ha aconseguir és començar a aconseguir drets laborals del músic i projecció davant de la seva pròpia societat. Jo crec que els valencians tenen dret a poder triar o no si volen escoltar o volen tindre música en València.
La cosa que més m'agrada fer a Xàtiva és tornar. I per a tornar a Xàtiva, de quan en quan has d'estar fora, no? I tornar ara en aquesta ocasió per a mi és molt important, perquè crec que he aconseguit un treball en el que m'explica millor. I és un treball que torna als orígens d'alguna manera, a la música i a la lletra de les cançons, no? I per això tinc moltes ganes de tornar-lo a ensenyar a Xàtiva, amb totes les col·laboracions que tindré, no? Amb el Miquel Gil, Pep Botifarra, Xavi Sarrià i Miquel Gironès d'Obrim Pas, amics de la banda de la música nova i el cor polifònic Ciutat de Xàtiva i més i més i més i més, no? I a més allí a Xàtiva, tan prop de Benigànim, no? Jo crec que serà un concert especial, jo el recordaré molt. Que no havia portat mai tantes col·laboracions a Xàtiva, per exemple. I espero que la gent el pugui recordar igual que jo el recordaré. Bueno, jo crec que la gent ha d'anar perquè el concert estarà fet amb molt d'amor. I jo crec que serà un bon concert. Els sentiments estan a flor de pell i jo crec que el millor lloc per escoltar les cançons que ha fet algú de Xàtiva és a Xàtiva. I per això és una oportunitat gran, per això jo convido a tots els que veieu aquesta entrevista a través de Benigànim Digital a que vingueu el dissabte, dia 19 de novembre, a les 10, al Gran Teatre de Xàtiva. I si un dia és enemiga la vereda i és difícil avançar, no descanses ni claudiques ni t'entregues, i al final vencerás.